I les empreses avui en dia utilitzen les noves tecnologies, les tecnologies de la informació, per ser més competitives? Intentem que sí, jo crec que estan fent passos i des d'aquí com a cambra estem fent temes de sensibilització a través de jornades. Tenim tot un conjunt de guies amb temes que hem cregut claus d'ús de les TIC, de comerç electrònic, màrqueting electrònic, facturació electrònica, gestió de clients, i també tenim un servei d'assessorament per fer-los un pre de què necessiten en un àmbit concret i què poden fer. La veritat és que les empreses, quan fem jornades aquestes, estan molt interessades, venen, pregunten, es llegeixen la guia, perquè després ens fan preguntes interessants. O sigui, jo crec que hi ha interès i hi ha empreses que estan fent i hi ha empreses que ja porten temps fent-ho. Però bueno, que hem de sortir millor en els indicadors quan ens comparem. No?